Badalona és una ciutat que ha patit molt, no? Amb la crisi del 2008 va patir molt. Amb totes les crisis que hi ha hagut, de fet, si fixa bé, doncs Badalona s'ha forjat, s'ha fet a la base de crisis econòmiques, de moments de convulsió econòmica. Va créixer en el moment de la revolució industrial, que va ser un fet importantíssim i que va mobilitzar canvis tècnics, però també desplaçaments massius de persones, de viure, no? De migracions, no? I les migracions sempre comporten tenen una part de dolor humà important, el fet que la gent ha d'abandonar la seva terra, el seu país, el seu poble per anar a viure i treballar en un altre lloc. O sigui, Badalona, de fet, és com una mena de monument social a les transformacions doloroses que s'han produït a Europa i a bona part del món des de la segona meitat del segle XIX. No? I cada cop que vinc a Badalona, home, no és que pensi això, perquè aleshores tindria un pensament molt solemne i insuportable, però sí que veig una ciutat epidèrmicament, dius, aquí les coses, la gent ho ha passat malament. Es va passar malament el 2008 i s'està passant malament ara amb motiu de la crisi sanitària. No? I aquesta és la meva alè, no? L'aire que em ve. Jo soc del centre de Badalona, néixer molt a prop de la Rambla, per tant, per mi el mar és sempre una referència ineludible. Cada cop que vinc a Badalona vaig a veure el mar. A més, el fet ja des de fa uns quants anys, l'absència del mar em pesa molt. Badalona ha conegut governs de tota mena. Gràcies, ja. Jo crec que, en realitat, si fixa bé, és una de les ciutats de Catalunya on hi ha hagut una més gran varietat de signe polític en els governs municipals, perquè hi ha hagut un alcalde del PSUC, que era un partit comunista de Catalunya, català, un partit comunista corregit, suavitzat, si voleu, però el PSUC era el partit comunista. Hi va haver-hi durant bastants anys alcaldes socialistes. Els socialistes el que ha governat en democràcia és un període de temps més llarg. Després va venir un alcalde del Partit Popular, la ciutat més gran de Catalunya, en la qual el Partit Popular alcaldia. Després va venir una alcaldessa independent, però distant, més o menys, entre la CUP i Esquerra Republicana, i que ara representa la CUP en el Parlament de Catalunya. Després va tornar a venir el Partit Popular, ara torna a haver-hi un alcalde socialista. Si ens hi fixem bé, cap altra ciutat de Catalunya gran, i crec que de les intermitges o mitges tampoc, i tampoc els pobles petits, podríem dir, ha tingut tal variació. I això diu alguna cosa. I és que la ciutat de Badalona és una ciutat, primer, que efectivament, com deia abans, hi ha... O sigui, el dolor social és intens, ha sigut intens com a conseqüència de les crisis, i en cada una de les crisis hi ha hagut respostes diferents, més encertades o altres, potser no tan encertades. Fa ara 40 anys, més de 40 anys, a les eleccions del 79, els partits d'Esquerra a Badalona van obtenir sumats prop del 70% dels vots, és diferent al PSUC i al PSC. A les eleccions del 83, que van ser les segones, és a dir, les que van judicar com havia funcionat el primer Ajuntament Democràtic, la suma de vots del PSUC, del PSC i d'algun altre partit que havia estat conseqüència d'una decisió del PSUC, però que havia format part de la governació de la ciutat, van estar per damunt del 73%, van sumar més del 73%. Això vol dir que en aquell moment els partits de l'esquerra eren fortament hegemònics a la ciutat de Badalona. Avui en dia això no és exactament així, no? Aleshores, segurament aquí hi ha una reflexió a fer sobre el que ha passat durant tots aquests anys.
Què vol dir? Que els partits d'esquerra ho han fet tot molt malament, i que aleshores aquell 73% avui està per sota del 50%. Aquesta podria ser una conclusió. Jo no l'afirmaria, aquesta conclusió, sense afegir-hi una altra cosa. És possible que s'hagin comès errors i a la vegada també és veritat que les condicions de fons de la ciutat s'han fet més difícils i més complexes. Governar avui, ho dic sincerament, a mi em fa l'efecte que avui governar a Badalona és molt més complicat, és complex, que no pas l'any 79. Malgrat que, segurament, des del punt de vista material, l'administració municipal de Badalona avui està més ben dotada, malgrat les seves dificultats, que de l'any 79, que hi havia ben poca cosa. Però avui és molt més complex, és molt més complicat perquè unificar els desitjos socials i ciutadans és més difícil que en aquell moment. En aquell moment hi havia una sèrie d'idees que estaven molt clares sobre el que la majoria volia, i en aquests moments definir aquest comú denominador em sembla que és més difícil. Jo procuro no opinar massa perquè abans no toca, no crec que ho hagi de fer. No? Jo visc, fa molts anys que no visc a Badalona i segueixo les coses de Badalona perquè m'interessen. Malgrat viure fora des de tants anys, en bona mesura em segueixo considerant que soc fill de Badalona. Ara, jo diria que la qüestió és que fins a quin punt es pot dir que avui, ja en aquell moment, el 79, 80, no sé si es podia dir. És a dir, Badalona es governa a si mateixa. Badalona és una ciutat de la perifèria de Barcelona, no per la paraula perifèria, de l'entorn de Barcelona, de l'àrea metropolitana de Barcelona, que té una sèrie de problemes grossos, començant per la seva pròpia conjunció territorial, ben sabuts, discutits i comentats tantíssimes vegades, aquest creixement que hi va haver-hi tan fatídic, tan poc planificat, tan poc humà en el fons, no? L'autopista que travessa la ciutat en dos, la pròpia morfologia antiga de la ciutat, les rieres que separaven també els barris, etc. Una ciutat difícil. Doncs aquesta, una ciutat difícil que forma part d'un entorn metropolità més gran, el que necessita és ajuda. La idea d'una ciutat autosuficient és una idea quimèrica, no? Ajuda, evidentment, aquest tipus d'ajuda existeix a través de la Diputació de Barcelona. O sigui, el pla principal, al meu entendre, de Badalona és que, ateses les seves complexitats, les seves dificultats i les seves febleses, el situar que Badalona és una ciutat que ha de ser ajudada per les instàncies de govern superiors de Catalunya, penso que aquest és un punt molt important. I a mi, de vegades, em sobta que no s'hagi situat aquest punt en un... O sigui, fan falta més esforços que han de venir de fora de l'ordre, que és de justícia. Per què? Home, perquè, per exemple, la complexitat social derivada de la migració no l'ha viscut tot Catalunya de la mateixa manera. Hi ha zones de Catalunya on això no s'ha produït. Per què? Per què no s'ha produït? No? Perquè allà la vivenda és més cara, perquè les condicions de vida són més cares, i per tant, persones que tenen molt poc per viure no hi van, no trobaran pis, perquè a més la vida resultarà més cara. Aleshores van a aquelles ciutats on s'ajusten més, on poden trobar llocs per poder viure, on les seves possibilitat de sobreviure és més possible. Contra això no s'ha de dir res. Ara bé, aleshores, com que això introdueix factors de complexitat i fa més difícil la governació de la ciutat, aquesta ciutat té dret a reclamar més ajut. Escolta, jo tinc una situació complicada, per tant, jo que m'ajudin. I aleshores a mi em sembla que aquest punt no està prou subratllat, no? És a dir, la qüestió de Badalona és que Badalona hauria de ser una ciutat que en aquests moments està sota la protecció especial del govern de la Generalitat.
probablement algunes altres ciutats de Catalunya. No vull ara fer aquí una cosa molt nova. Badalona és exclusiva, no? Però Badalona segur que sí. I jo el que no observo és que això no forma part del discurs de vegades polític local i possiblement això pot crear com una mena de miratge de dir, bueno, és que no, l'Ajuntament de Badalona, doncs, l'Ajuntament de Badalona fa el que pot, no? Però aquí fa falta... Evidentment que hi ha, he dit abans, hi ha la Diputació, hi ha l'àrea metropolitana, hi ha la pròpia Generalitat, però l'esforç hauria de ser més intens. Penso. Vaja, si hagués de fer una recomanació, jo hagués fet dues recomanacions. Una, des de fa temps, des de la crisi del 2008, sobretot, situar en primer pla aquesta necessitat que Barcelona necessita estar sota la protecció especial del govern de la Generalitat, que és el govern de Catalunya. Punt número 1. Punt número 2. Potser quan es va esclatar l'epidèmia, potser hagués estat convenient plantejar un govern d'unitat. Un govern d'unitat vol dir amb tots els partits, i això inclou el Partit Popular. Això pot semblar una idea de bomber, no? I potser ho és. Però penso que en una ciutat amb greus dificultats, amb greus patiments socials, i que té al davant seu en un moment determinat una epidèmia, una situació que encara no s'ha acabat, de fet, i que encara no sabem quin recorregut acabarà de tenir, el fet de plantejar una resposta excepcional, agrupem totes les forces per un període de temps limitat, evidentment, no es pot pensar en un govern d'unitat per sempre, no? Vull dir, però anem tots junts, demanem ajut i que ens farà falta en les instàncies superiors i després, quan hagi passat la situació excepcional i tot això, ja, no sé, tothom ja pel seu compte faran les eleccions i els ciutadans decidiran. Però ell era veí de casa meva, ell vivia a la Riera Matamoros, jo vivia al carrer, la meva família, vivia al carrer Sant Rafael, no? I ella, a més, havia estat amic del meu avi de jove, el meu avi treballava de metal·lúrgic, ell també, i havien treballat junts a un taller mecànic, que es deia Can Blanc, que estava a prop del carrer de la Riera de Matamoros. I aleshores es coneixien i quan ell va sortir de la presó l'any 64 va venir a veure un avi i tant es veien i per tant una persona que a casa meva de tant es parlava. Però no el vaig conèixer per això i també perquè, bueno, jo de jove vaig estar relacionat amb algunes activitats de caràcter polític i aleshores el vaig conèixer, no? Que l'any 72, encara no havia mort Franco, i el vaig conèixer i vaig conèixer la seva història, el vaig conèixer amb ell personalment, em va impressionar molt sempre. Vam fer una certa amistat, una amistat molt d'una persona gran, un home que ja anava passava dels 60 anys i un jovenet de 17 anys, no? Però, bueno, una mica relació mestre-alumne, I sempre em va quedar la idea de que, bueno, que era escriure una mica sobre la seva vida. I, bueno, aquesta assignatura que jo tenia pendent, al final l'he realitzat, intentat realitzar. Bueno, ell és un jove d'un poble de la província d'Almeria que es diu Vélez Rubio, del qual va venir molta gent a Badalona, Vélez Rubio i Vélez Blanco. Vélez Blanco està al costat. Molta gent d'Almeria. Tu pares d'allà, o sigui... Molta gent. Del box, bueno, que està a prop, o sigui... Molta gent d'Almeria va venir a Badalona i aleshores el punt, ell era el fill del pastisser del poble. La situació més o menys social de la família potser es pot quedar al poble, no? Però ell deia que tothom marxava, no? I ell tenien un parent aquí a Badalona, que era un jugador de futbol, que va jugar amb l'Europa, que es deia Mauricio de cognom, no? I que va jugar, inclús va arribar a jugar un partit amb la selecció espanyola de futbol. Aleshores ell i el seu germà van marxar del poble i van venir a Badalona i ell era molt jove i aleshores va aprendre un ofici, mecànic, no? I es va integrar a la vida de Badalona, no? I es va casar amb una noia de Badalona que era filla d'un pescador, Maria Sarriera.
va aprendre el català, i vaig conèixer, ell parlava català, jo parlava molt bé, una mica d'accent, però parlava molt bé, i l'escrivia bé. I ell, ell era un home que no... que la seva passió primera era l'esport. Ell havia fundat alguna entitat esportiva, va ser president de la Unió Gimnàstica als anys 30, no? Abans de la guerra, i es va fer com molta gent, molts treballadors de l'època, es va afiliar a la CNT. I va ser al començar la Guerra Civil que ell, aleshores, suposo que va veure que ell no era anarquista, ell estava afiliat a la CNT, o sigui, a la CNT no feia falta ser anarquista. No? Aleshores ell, com altra gent, van creure que polític que podia organitzar millor aquella situació era el PSUC, ell es va afiliar al PSUC i es va convertir, i va passar a organitzar la UGT a Badalona. No? I aleshores es van fer les col·lectivitzacions de les principals empreses, no? Amb un sistema en què intervenia la Generalitat. Les empreses les dirigien uns comitès obrers, però a la vegada hi havia una connexió amb la Generalitat a través d'una figura de l'interventor. Ell va ser l'interventor de la Generalitat la col·lectivització metal·lúrgica. La col·lectivització metal·lúrgica era potser la més important de Badalona, que és la que agrupava com a 80 tallers metal·lúrgics de Badalona que van estar, diguem-ne, reorganitzats i posats a disposició de la indústria de guerra, és a dir, fabricant material de guerra per l'exèrcit de la República. Evidentment, al acabar la guerra, ell va haver de marxar sol, perquè la seva dona no s'hi veia en cor i hi havia en fi, les circumstàncies familiars que ho van fer difícil. Aleshores, ell va marxar a França i va viure les vicissituds que va viure tanta gent a França, els camps de concentració al sud de França, va passar a la resistència francesa, a col·laborar amb la resistència francesa i va tenir un paper rellevant a la regió d'Orleans. I a l'acabar la Segona Guerra Mundial, ell va començar la reorganització de les organitzacions polítiques catalanes i espanyoles a França, al sud de França. I en un moment determinat li van plantejar que tornés a entrar a Espanya, no? La frontera, passés la frontera en aquell moment, aquest és un moment que en el llibre hi poso molta atenció, perquè em sembla que va ser un moment poc explicat i molt interessant. 46, 47, és un moment que ha acabat la Segona Guerra Mundial i que hom creia que es podia fer un canvi a Espanya, no? I aleshores el Partit Comunista havia organitzat uns focus de guerrillers, no? Però que havien de cuidar-se políticament perquè podia... És a dir, era un moment molt difícil, no? I aleshores el que s'assegurava és sobretot la direcció política, és a dir, que aquelles activitats tinguessin una direcció política que no derivessin en accions descontrolades, no? I aleshores li van proposar d'anar a València per formar part del comitè de València, el comitè de Llevant, que es deia, que ocupava tot el que són les províncies de València, Múrcia i inclús les Balears, no? On hi havia un focus guerriller important a l'interior, a les muntanyes, sobretot entre València i Conca i Terol, no? I ell va fer això, ell va acceptar-ho, va passar la frontera i es va instal·lar a la ciutat de València i va estar un any fins que el van condemnar a mort. Es va salvar en unes circumstàncies gairebé miraculoses, no? Que la fusellessin, i aleshores va complir una pena de 17 anys de presó. Va passar a estar condemnat a 30 anys de presó, però van ser 17 en realitat, a la presó de Burgos, que eren les dures en aquella època. I va sortir, ell va ser detingut a l'any 46, gener del 47, i va sortir de la presó l'any 64.
quan ja tot el país era absolutament diferent. I el seu fill, que ell pràcticament l'havia conegut de mesos, quan va marxar a França, quan ell va sortir de la presó, el seu fill ja tenia més de 20 anys. I bé, és una experiència vital molt dura, de les que algú pot sortir absolutament destrossat, no? O bé no, o fort, no? Una persona amb una gran psicologia fortíssima, una capacitat d'equilibri psicològic molt gran, una autodisciplina molt forta. Jo crec que la condició d'esportista, no? I això el va ajudar molt. Ell explicava sempre que cada matí s'aixecava una mica més d'hora, feia exercicis gimnàstics, dutxava amb aigua freda, és a dir, era un home en aquest sentit molt espartà, no? Però que probablement això el va ajudar, li va donar com una força interior, no? I per tant, jo quan el vaig conèixer potser l'any 72, o sigui, ja feia 8 anys que havia sortit de la... Era un home que feia molt una gran impressió, no? Per el seu caràcter, no? Era un home tranquil, no perdia poques vegades la calma, i sobretot amb una mena d'ordre interior molt fort. Per això m'impressionava. I allà a Burgos, que al final és una mica part de la seva història, és una mica el que expliques en el llibre, entenc, què es va organitzar allà dintre la presó, tenint en compte que també era un dels nuclis durs del règim, no?, a Burgos. Bueno, ells allà, el que vam fer primer va ser intentar sobreviure, no? Que les condicions de vida inicials eren duríssimes, el fred, l'humitat, l'alimentació era molt dolenta, és a dir, allà no calia que te fusellessin, podies morir de l'enfermetat, en fi, de fet va passar, no? Molta gent va morir. Aleshores, el primer que van fer ells va ser organitzar-se el millor possible per sobreviure, no? I això, a través de sistemes que ara ens poden semblar molt primaris, molt senzills, però que tenen O sigui, van organitzar un sistema de comunes, no?, la presó, de tal manera que els presos tenien dret a rebre alimentació dels seus aliments, dels paquets dels seus familiars, inclús unes certes quantitats de diner. Això ho posaven en comú, perquè no tots podien rebre el mateix. Hi ha gent que no podia rebre res perquè la seva família estava a la misèria o bé perquè s'havien quedat sols per conseqüència de la guerra, no? I aleshores tot això ho posaven en comú i això garantia un mínim, no? Poder anar tirant amb l'alimentació de la presó, poder tenir un suplement alimentari. Això ens semblarà una cosa com molt més, amb instàncies d'empresa, assegurar-te una alimentació mínima és la base de la supervivència i de no malaltir més fàcilment, etc. Sobre aquesta base, aleshores, ells van començar a organitzar, bàsicament, una estructura d'estudi, no? A dedicar el màxim temps que poguessin a l'estudi. Bé, aprofitant les classes, o sigui, la presó tenia una escola i en aquella època el règim volia fomentar molt el temps, no sé, es feien classes de diferents matèries i com que entre els presos polítics hi havia gent que havia anat a la universitat, doncs van sortir molts voluntaris a fer de professor de diferents matèries, des d'idiomes fins a matèries més complexes, no? Aleshores, per tant, un bon quadre escolar convencional i a la vegada van organitzar, paral·lel a això, estudis polítics, no? Polítiques i una estructura comunitària molt intensa, molt forta, no? Per fer una idea, ells al llarg del dia elaboraven un butlletí de notícies, tot menys ho podien anar pescant, i aleshores al vespre, abans a l'hora de dormir, a les galeries de la presó es llegia aquest butlletí. És a dir, que ells cada dia tenien Això, fixem-nos que psicològicament és molt important. Tu estàs en un lloc tancat, tu t'organitzes per sobreviure, t'organitzes per estudiar i t'organitzes per estar informat. I cada vespre a les 9 es llegeix un butlletí de notícies. Estaven totes les notícies allà, no? Evidentment que no, però
Era una gent que va fer un gran esforç per no quedar sepultada, no? Crec que ho van aconseguir en bona part.